Molt bon dia, moltíssimes gràcies per haver vingut en aquesta convocatòria de roda de premsa a la que presentam les 11es jornades d'educació infantil de Menorca. A la taula m'acompanyen a partir de la dreta na Caterina Antonio, directora del Centre de Professors de Menorca, del CEP, Nati Benejam, regidora d'Educació de l'Ajuntament de Ciutadella, i Cristina Gomila, del Servei d'Atenció Educativa Infantil del Consell Insular de Menorca. Aquestes jornades tindran lloc els propers divendres i dissabte, aquesta mateixa setmana. Enguany a Ciutadella, altres anys ho han fet altres municipis, està bé que vagi rodant, concretament a l'Institut Josep Maria Cuadrados, a sala d'actes. I crec que presentar-les avui té un sentit especial, perquè avui, dia 20 de novembre, és el Dia Mundial pels Drets de la Infància. I trobo que és com a molt adequat i oportú, no ho vam fer posta, però ha caigut bé que ho feixem aquest dia. De fet, el principi 7 de la Declaració Universal dels Drets de l'Infant, que es va aprovar l'any 1959, tal dia com avui, per això aquest dia se celebra el Dia Mundial de la Infància, garanteix el principi 7 el dret que tenen tots els infants del món, independentment de quines siguin les seves condicions, independentment de la seva nacionalitat i de qualsevol circumstància, el dret a l'educació gratuïta i el dret a igualtat d'oportunitats per accedir a l'educació. Jo personalment voldria dir que crec que és molt important posar en valor aquest principi a Menorca i a les Illes Balears en aquest moment, en aquest any, en què els col·lectius 03, tant els professionals com les famílies, han fet una lluita, estan fent una lluita molt important precisament per aconseguir l'equitat en aquesta etapa educativa, no? Per aconseguir que les institucions públiques, això és el que reclamen, facin l'esforç que han de fer, tant en recursos com en compromís, per garantir efectivament que el dret a l'educació sigui universal, que no hi hagi cap fiet, cap fieta del conjunt de les Illes Balears que no vagi a l'escoleta perquè no s'ho puguin pagar a casa seva, perquè no s'ho puguin permetre, no? Per tant, aquest objectiu de cohesió i d'equitat és molt important i avui el volia posar en valor. Sobre les jornades d'educació infantil, com m'he dit abans, són les 11es, són unes jornades que organitza el Consell Insular de Menorca i els darrers anys es fa amb la col·laboració del CEP, cosa que crec que és molt adequat, i amb el suport també de l'Institut per l'Educació de la Primera Infància del Govern de les Illes Balears. Aquestes jornades tenen un objectiu general, un objectiu que es repeteix cada any, o un doble objectiu. Per una banda, reflexionar sobre la feina que es fa en el dia a dia des de les aules, des de les escoletes i també des dels serveis associats d'atenció educativa, d'atenció a la diversitat, però també aquestes jornades el que pretenen és obrir molts els ulls a noves realitats. Sempre pretenen obrir finestres en aquelles noves realitats que encara talada no han entrat del tot dins l'escola o que susciten interrogants a les professionals sobre precisament com afrontar aquestes noves realitats, perquè la vida i la societat és sempre una realitat canviant. Així, l'any 2016, el títol de les jornades va ser "Hi havia una vegada". Vam pensar que era important centrar la reflexió en la narrativitat, en com utilitzar, com millorar l'ús de la capacitat prelectora, perquè són fiats molt petits que encara no llegeixen, però la literatura prelectora pot entrar perfectament dins les aules d'educació infantil. L'any passat, molt relacionat amb el que deia abans, les jornades van tractar l'educació davant la pobresa infantil. Van ser unes jornades amb molt de contingut actualitzat per poder veure que la crisi ha deixat seqüeles i que una seqüela molt important és precisament que aproximadament un de cada quatre o de cada cinc, segons els entorns fiats de les Illes Balears, està en situació de risc d'exclusió social o viu en situació de pobresa, no? I per tant, les administracions estan obligades a atendre aquesta realitat en la lluita que, com he dit abans, protagonitza el col·lectiu 03 a favor de l'equitat. I enguany fem una passa cap a un altre tema, obrim una finestra cap a un altre tema, que és l'educació en gènere, l'educació de gènere, infància i gènere. El que volem és compartir experiències, obrir la mirada de totes les persones que participaran en aquestes jornades per millorar la nostra comprensió i la nostra atenció cap a la diversitat sexual i de gènere. Aquest és un tema que s'ha obert, afortunadament, s'ha obert camí amb força a la nostra societat, en els mitjans de comunicació, hi ha en els darrers anys lleis en l'àmbit general, estatal i també
en el nostre cas, en l'àmbit autonòmic, que donen resposta a la garantia de llibertat d'orientació sexual i a la igualtat de gènere, i per tant, aquests interrogants que suscita aquesta nova realitat els volem dur també a la realitat de les primeres etapes de la vida. No? Per tant, el que desitjam és que aquestes jornades per les quals s'ha fet feina per cercar ponents, com sempre, que puguin fer aquesta obertura de finestres i de mirades, donin el seu resultat. Vos deixo ara en Anna Tibanejam, regidora de l'Ajuntament de Ciutadella. Bon dia. Des de l'Ajuntament de Ciutadella, primerament volem agrair al conseller Insular, al CEP i a l'ATSAI, i més concretament al conseller Miquel Maria, la seva aposta en l'etapa en l'educació infantil, que demostra la ferma convicció de que l'educació infantil és una etapa fonamental en el desenvolupament de la persona. Avui, com bé ha dit el conseller, és el Dia Internacional dels Drets dels Infants i és una bona notícia en aquest dia poder presentar unes jornades d'aquest caire, que sens dubte donaran eines tant a professionals com a famílies per atendre molt millor i d'una forma més transversal l'educació als nostres infants i donar un plen compliment a la carta que ens va redactar les Nacions Unides. Ciutadella ja fa 30 anys que es va iniciar la transformació de l'atenció dels infants en una etapa infantil merament assistencial. Gràcies a Déu ara tenim una etapa plenament educativa que van dotar de contingut tots els centres educatius i els professionals. Per tant, serà un plaer poder acollir aquestes jornades en el nostre municipi. Gràcies. Gràcies. Té la paraula Anna Cristina Govila, del SAI. Hola, molt bon dia. Doncs bé, els darrers anys hem vist que hi ha una necessitat educativa i cultural de lo que és per aportar eines i recursos a tots aquells professionals que fan feina amb els més petits, no? En la primera infància. Creiem que és molt important anar cap al camí de la coeducació, del respecte a la diversitat, i tot el que treballem des de petits serà un projecte de futur, no? Serà una prevenció per al que seria fins i tot fins a violència de gènere. No hem d'oblidar que els mestres i les mestres passen moltes hores amb els més petits, amb els nostres fills i filles, i creiem que són un paper principal i primordiari per ajudar a equilibrar totes aquestes situacions, no? I per anar oferint estratègies als més petits en quant a coeducació i per afavorir sobretot el que és igualtat de gènere entre fiets i fietes. El curs 2016-2017 un grup de professionals ja van començar conjuntament amb el CEP una formació. Aquí a nosaltres ens van despertar moltíssimes inquietuds i amb aquestes jornades el que volem és bàsicament que tots els participants, tots aquests mestres i mestres, doncs comencin també a despertar les seves inquietuds. Que vegin que es poden oferir diferents models de criança, pedagògics i de més, que fomenten doncs, valors i coeducació. Per altra banda, creiem que a poc això anirà arribant a les famílies i per això els mestres també són un paper fonamental. Els ponents de jornades, us explicaré així molt per damunt, comptarem amb en Pare Tomé, que ens explicarà la coeducació és l'educació. Comptarem amb en Miquel Far, que ens parlarà de noves masculinitats. Podrem gaudir per primera vegada en aquestes jornades d'uns tallers vivencials, que fins ara no s'havien fet. Seran petits grups que treballaran diferents aspectes en relació amb el gènere. I per acabar, ens tancaran Anna Carreras, que ens explicarà de com coeducar des del bressol. I això, en petit resum, seran les nostres jornades. Perfecte, moltíssimes gràcies. Això és tot. Desitgem que tothom que vegi aquesta... Ah, perdó. Perdona que som un cas. Té la paraula de Caterina Antonio, directora del CEP. Bé, molt bon dia, moltes gràcies, Miquel, per haver pensat en jo. Bé, des del Centre de Professorat de Menorca duim ja uns anys col·laborant amb aquestes jornades i la veritat és que amb el resum que ha fet el conseller de les temàtiques tractades sempre han estat de molt d'interès per tota la comunitat educativa. No incluïm només els docents, sinó que ara mateix, abans de començar aquesta roda de premsa, estàvem xerrant de que sí que poden assistir també famílies, que és molt important perquè, clar, entre tots hem de fer l'escola. La temàtica d'enguany és particularment interessant perquè, efectivament, nosaltres vam començar treballant en l'equip d'atenció primerenca fa dos cursos amb una formació que van sol·licitar ells sobre gènere i allà va despertar moltes coses. Na Cristina ha xerrat que va despertar inquietuds, però va descobrir també tota una sèrie de vocabulari
per donar nom real i concret a una diversitat de la qual molt de mestres i molt de docents, des nivell que sigui, moltes vegades teníem confós, i va ajudar a clarificar molt, i a partir d'allà vam veure la necessitat de continuar en formacions sobre aquesta temàtica. Les demandes han anat augmentant, no només en el nivell d'infantil, com tindrem amb aquestes jornades, sinó que també es creen programes des del Servei de Formació del Professorat de Palma. Hi ha programes concrets per centres docents que precisament traten del tema de coeducació. I nosaltres enguany també tenim en marxa una formació intercentres de centres de secundària, perquè aquesta problemàtica, clar, l'han de començar a tractar des d'infantil, però a tots els nivells educatius, i a mesura que van pujant, la cosa es complica una mica més. I és molt important que els docents tinguin eines per tractar de manera precisa i concreta tota aquesta temàtica que per alguns és més nova que per uns altres. I el professorat de Menorca intentam que puguin participar en totes aquestes activitats perquè, bueno, dona una mica de coherència a tota la resta. La part aquesta d'inclusió i de convivència en els centres és important per després poder abordar qualsevol altra temàtica. I des de centre de professorat agrair que m'ho compteu amb nosaltres cada any per la col·laboració. Us agraïm molt. I això és tot. Bé, ara sí, disculpa el salt abans. Hem acabat només el que dèiem, no? Desitjar que tothom que vengui, docents, familiars i en general persones que estiguin interessades en aquesta temàtica, que acudeixin a Ciutadella divendres i dissabte, amb molt de gust obrirem el debat a tothom i res, que tinguin èxit com han tingut els darrers anys. Moltes gràcies.